El dia 8 de març se celebra el Dia de la Dona Treballadora. Això és un dia que va institucionalitzar la ONU en record d'un grup de dones que van morir cremades a Nova York en una fàbrica tèxtil l'any 1911. En van morir 142 dones. Dones que feia temps que estaven fent reivindicacions de tipus laboral per aconseguir en aquell moment l'equitat de salaris amb els homes. Aquest fet, que va ser de gran repercussió, és el que ha donat lloc a que després l'ONU fes aquest dia com el dia de la igualtat entre l'home i la dona. Però nosaltres entenem que també és el dia de la dona empresària. Ha costat molt que les dones arribessin a ser empresàries. Avui, en ple segle XXI, encara està costant bastant. Si mirem la quantitat de dones que estudien carrera i la quantitat de dones que després arriben a llocs directius, el gap que hi ha és tremendo. I aquí crec que cal fer un gran esforç per aconseguir que la vida sigui suficientment fàcil com perquè les dones puguin accedir en aquests llocs i no es produeixi el fet aquest que les maternitats donen lloc a que durant una sèrie d'anys la dona deixi de, com a mínim, voler ocupar llocs que siguin visibles. La meva germana i jo vam decidir en un moment determinat que tindríem una empresa només de dones perquè la nostra mare va patir moltíssim tot el que era el tema de la desigualtat i el tema de la no reconeixement de la seva feina precisament perquè era dona, i nosaltres vam decidir que les dones se'n podrien sortir soles i tindríem una empresa que estaria al millor rang possible com a dones. Això ho hem aconseguit, la nostra empresa avui és mixta, però ens sembla que hem pogut demostrar que és una empresa amb igualtat salarial, una empresa que procura ara pel benestar de la seva gent, siguin homes o dones, des del punt de vista de la corresponsabilitat familiar. És una empresa que ha creat nous models de com poder fer les maternitats a la carta. Les dones, com a directives, penso que tenim un paper clau, ja que les nostres empreses som les que primer hem de posar en marxa mecanismes a fi de que la nostra gent, homes i dones, perquè són els dos, puguin, a l'hora de les maternitats, que és el punt clau on es produeix l'abandonament de la voluntat de tirar endavant a vegades una carrera professional, es pugui fer de forma que competint, fent compatibles els dos, es pugui arribar als llocs claus, que penso que és important. I una de les vies que hem pogut trobar ha estat la Fundació FIDEM. FIDEM parlava d'emprenedoria ja fa 20 anys quan es va fundar, aquest any estem parlant del 20è aniversari, però no solament ajudem a les joves emprenedores a realitzar el seu projecte, que aquesta seria la peça clau, la peça on tenim quantitat de voluntàries treballant en aquest projecte de com reemprèn o com emprèn les joves emprenedores, sinó que també ajudem a les altres emprenedores o empresàries que es volen internacionalitzar. Són apadrinades per dones que ja estan internacionalitzades, treballem per la igualtat salarial, treballem per les modificacions horàries, perquè al final de tot quasi ho resumiríem amb un projecte gran i finalista que seria el projecte de com integrar l'home a la llar i la dona a l'empresa. Quan això es aconsegueixi, segurament podrem dissoldre una organització només de dones, perquè haurem arribat a la igualtat real, però encara ens falta moltíssim. La visibilitat de la dona pensem que és importantíssima. Jo, per exemple, formo part d'una fundació, que és FEMCAT, de la que m'han fet recentment secretària general. És una fundació d'empresaris i directius on, per exemple, les dones no som ni un 20%. I una de les meves, diguem-ne, lluites o reptes és aconseguir que moltes més dones s'incorporin. El nomenament com a secretària de FEMCAT ha significat, per un costat, una gran il·lusió i, per l'altre, un repte. Una il·lusió perquè és un reconeixement a l'actitud i a l'activitat de les dones en fundacions més aviat formades per homes. I penso que és cap aquí on hem d'anar. Les dones hem de voler, hem de fer l'esforç de voler ocupar llocs que fins ara han estat ocupats tan sols per homes. Si, per exemple, ens mirem les fotografies que surten als diaris quan surten empresaris, és
impactant veure a vegades 10 homes, no? O quan hi ha taules rodones, a l'Avantguàrdia o l'Ara o que sigui, doncs veus a la millor una dona i 10 homes. Això és una de les coses que hem d'anar canviant. Per això, el de FemCat a mi em fa il·lusió que pensessin en mi, però per altra banda també és el repte d'aconseguir que més dones s'incorporin. El meu nomenament com a presidenta de FIDEM és una mica a l'inici d'un projecte del que seria ja el meu final d'etapa de la meva vida professional, que serà 2 o 3 anys, però després tota una projecció cap a la societat de tota una vida de lluitar a favor dels drets de la dona i de la igualtat per la dona. Hem de seguir celebrant el Dia Internacional de la Dona precisament perquè no hem arribat als objectius. L'objectiu clar és la plena igualtat, i tenim igualtats legals, forces, però no tenim igualtat real, i si no arribem a la igualtat real no haurem arribat a l'objectiu. Per tant, nosaltres encoratgem a tothom que segueixi celebrant arreu del món aquest dia, perquè un dia també hi haurem arribat a Catalunya, però no hi haurem arribat en altres països, i algun dia arribarà que hauríem d'ajudar altres països a poder fer el mateix recorregut i el mateix camí que nosaltres. Si nosaltres ho aconseguim, demostrem al reste de la societat que és possible, i això també ajuda molt i és molt estimulant pels que comencen el camí.